La circulació a la carretera C-55 s'ha restablert cap a les 10 d'aquest matí, després que els operaris hagin netejat l'esllavissada que ha ocupat la via a l'entrada de Castellgalí, al Bages. Les intenses pluges d'aquesta nit han provocat una esllavissada pels vols de 3:15. El Servei Català de Trànsit ha activat l'aixecament de barreres a l'autopista C-16 de Terrassa-Manresa i, per tant, la via s'ha pogut utilitzar de manera gratuïta en el tram afectat. A 9:15 s'ha obert el tram en sentit Manresa i a les 10 la carretera ja estava completament oberta en sentit Barcelona. També està afectada per una esllavissada la carretera B-112 de Collbató a l'Aeri de Monistrol de Montserrat. A conseqüència del temporal, ha quedat temporalment afectada la línia de tren R4 de Rodalia Renfe entre Manresa i Sant Vicenç de Castellet. El fort aiguat al Bages també ha inundat la primera planta de l'Hotel Mont a Sant Benet de Bages. S'han vist afectades les habitacions de la primera planta de l'hotel, així com també el forat de l'ascensor. L'avís s'ha rebut a 1:15 d'aquesta matinada. Les persones allotjades en les habitacions han estat traslladades en altres plantes de l'hotel. Segons fonts dels bombers, l'entrada d'aigua es va produir perquè els embornals no van poder engolir la gran quantitat d'aigua que va caure a la zona.